Hola, bona nit. La publicació de l'estudi informatiu a finals de juliol del tram entre Terrassa i Granollers del quart cinturó, l'anomenat tancament o cierre, ha tornat a posar aquesta infraestructura, la seva necessitat o no i el seu traçat en el primer pla de l'actualitat informativa. Avui al Telcom Raja parlarem d'aquesta futura si es fa via. Ho farem amb el diputat de Convergència i Unió, Jordi Turull, bona nit. Molt bona nit. Amb el portaveu de la campanya contra el quart cinturó, Toni Altaió, bona nit. Hola, molt bona nit. El diputat també del Partit dels Socialistes de Catalunya, Jordi Terrades, bona nit. Bona nit. I amb la presidenta de Saja a Barcelona, Rosa Pruna. Bona nit. Si els hi sembla, abans de començar a parlar, parlem del més proper en el temps, que va ser aquesta manifestació en contra de l'estudi informatiu que va haver-hi aquest diumenge a Sabadell. Com des de l'any 1992, en desenes de mobilitzacions a tot el Vallès, a Sabadell, a Terrassa, a Granollers, a les Franqueses, a la Roca, a Lliçà d'Amunt, aquest diumenge, de nou, centenars de persones han dit no al quart cinturó. Segons la campanya contra el quart cinturó, 2.000 persones s'han manifestat a Sabadell per mostrar el seu rebuig a l'estudi informatiu del Ministeri de Foment. La policia municipal rebaixa la xifra a 800 manifestants. Alguns rebutgen el quart cinturó com a concepte, d'altres la proposta concreta de Foment. Tots, però, han coincidit en que cal preservar el paisatge i tractar-lo amb més cura. A la marxa hi ha assistit també el màxim dirigent d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Herrera, i el número 2 d'Esquerra Republicana de Catalunya, Joan Ridao. Els dos rebutgen l'actual configuració de la via. Esquerra proposa un nou traçat, resseguint la carretera C-155. Els manifestants han sortit de l'estació de tren amb 16 tractors encapçalant la marxa. S'han dirigit cap a l'Ajuntament sabadellenc, on l'artista visual Pep Bou ha elegit el manifest. La manifestació ha comptat amb la presència d'entitats, agricultors i ciutadans del Vallès Oriental i també de l'Occidental. A nivell polític hi han assistit regidors de Caldes de Montbui, Lliçà d'Amunt, Granollers, Santa Eulàlia de Ronçana, Cardedeu, la Garriga i les Franqueses. En aquest cas també s'ha apropat l'únic alcalde de la manifestació, el socialista Esteve Ribalta. Segons la campanya, des de les Franqueses s'han desplaçat 2 autocars i un tercer des de Cardedeu. Tant la campanya com els partits assistents s'han mostrat convençuts que l'actual estudi és insolvent. La campanya assegura que l'administració ha treballat amb inseguretat jurídica. Les dues formacions contraposen la proposta de la Ronda del Vallès a la del quart cinturó. La campanya, però, assegura que tampoc se sap amb certesa quina és l'alternativa. I és que, segons la campanya contra el quart cinturó, no hi ha estudis solvents sobre la mobilitat de l'àrea metropolitana. 20 anys després de les primeres mobilitzacions, encara no hi ha consens sobre si cal o no una via per comunicar els dos vallesos i de quines característiques. Doncs, si els sembla, comencem per aquest últim tema que comentava la informació, és si cal comunicar per carretera d'alguna forma nova aquestes comarques. Jordi Terrades, per exemple. Nosaltres històricament hem defensat que sí, que era necessari comunicar no només aquestes dues comarques, sinó totes les comarques del segon cinturó metropolità de Barcelona. I hem defensat que s'havien de comunicar viàriament, a través d'una carretera de capacitat alta i també ferroviàriament. És el que s'ha plantejat i queda recollit en el Pla Territorial de la Regió Metropolitana, que és un document que s'ha acordat entre el Govern de Catalunya i el món local de la Regió Metropolitana. És justament pel que fa en aquest àmbit que hi hagi una via perquè puguin circular els vehicles de motor de capacitat alta, torno a repetir, i també una via ferroviària que no sigui necessari entrar a dins de Barcelona, que pugui comunicar aquests entorns, des de Mataró fins a Vilanova i la Geltrú. Per tant, davant de la pregunta, nosaltres històricament hem defensat que això havia de ser així i sempre hem defensat que el corredor idoni era el traçat nord, que és el que, no exactament el que ha tret el Ministeri de Foment a informació pública, i suposo que tindrem temps de parlar-ne d'aquest traçat, però sí aquest corredor que passava més o menys per l'indret que l'estudi informatiu ha tret a consulta pública. Rosa. Bé, jo penso que no som experts nosaltres, però com a ciutadans i com a agricultors i ramaders
crec que hi hauria d'haver millor planificació. Si és per unir només les comarques, dues comarques, jo crec que quan es fa una bretxa tan important en el territori, seria important que no anés a morir a la Roca del Vallès, que ja fos una infraestructura que anés, ja que sortís cap a la frontera, dius, bueno, això et treu molta densitat de vehicles, però ara fer només això i obrir tanta bretxa per tan poc cosa, creiem que s'hauria de planificar millor i buscar quines poden ser les alternatives de treure embussos puntuals que tenim, que hi ha moltes maneres de fer-ho, que jo no sóc la persona més correcta per dir-ho, però sí que ho diuen la gent que està en carreteres, que són els que porten aquests temes, o gent de l'IES que han dit que hi ha moltes maneres de descongestionar sense obrir tantes bretxes al territori, perquè Catalunya és un país petit, que tenim de tot, en flora i fauna som els millors, perquè diu que tenim tanta flora i fauna com el Regne Unit, però en canvi ens estem carregant molt el territori. Jordi Turull, el principal objectiu, si és desbloquejar l'autopista AP7, B30, realment està tan bloquejada com per haver de fer una infraestructura que uneixi aquesta segona corona? Home, mira, una anècdota. Hi ha gent que té ganes de venir a visitar Parets perquè cada dia sortim a la ràdio. Cada dia. És a dir, els embussos, ells són cada dia i no només comencen a Parets. Abans començaven a Parets, però és que ara a la C-17, si vas aquí a l'alçada, més enllà entre l'Ametlla i Canovelles, ja a moltes hores ja comença a estar embussada. Jo crec en la connectivitat de la comarca, que no tots anem allò a l'embut. El Vallès Oriental i part del Vallès Oriental, Catalunya, el Vallès Oriental és un corredor, però de l'època ja dels romans, és a dir, i per tant, aquí molt trànsit acaba passant per aquí. Nosaltres defensem un quart cinturó ben fet, és a dir, ara no per quedar bé amb tothom acabem fent una cosa amb mitges tintes perquè llavors acabes fent un mal servei, per tant nosaltres el defensem de capacitat alta, no obrir una bretxa perquè al final ens acabi embussant una bretxa més per dir, escolti, per tant fem-la de capacitat alta, i jo crec que ara el que estem pagant és moltes coses. De fet, podent-se fer ben fet, la proposta que s'ha fet darrerament és allò de dir per què podent-se fer ben fet ho estem fent rematadament malament. Perquè sí que nosaltres diem que amb el traçat que s'ha posat a exposició pública ara, sobretot en la part de Lliçà d'Amunt d'una manera escandalosa, però també el tractament a part de Llerona, etc., es podia fer d'una altra manera. Aquí quin problema hi ha hagut també amb el quart cinturó? Aquí és un problema de dir, escolti, es fa o no es fa? Ara hem vist dels 3 partits del govern, 2 a darrere la pancarta. I el representant de l'altre membre del tripartit, en Jordi Terrades, com a diputat, i per tant el mateix president de la Generalitat, a favor del quart cinturó. Al final què ha passat? Que no ens han pres en sèrio. I llavors què passa? Ja ho fem nosaltres, pam, se salten, desautoritzen el conseller Nadal. Nosaltres creiem que la proposta del Pla Territorial Metropolità era de les que havia recollit potser més consensos. I després hi ha una altra cosa, un risc que en podem parlar, i és que a l'estar en un moment de crisi de retallada d'inversions, el que no podem fer és una cosa per la conjuntura actual, perquè tot el tema d'integració, de preservació del territori, de que sigui una cosa ben feta, no és d'aquelles infraestructures que hàgim de fer amb costos baixos i baratos. És una infraestructura molt important i s'ha de fer molt ben feta. Per tant, s'ha de fer, ha de ser de capacitat alta, nosaltres defensem el 3+3, ho hem dit així, i després diem una altra cosa i amb això acabo. Fer una infraestructura d'aquestes no vol dir que al costat de la infraestructura s'hagi de trinxar i destrossar tot, sinó que justament la batalla és poder-ho preservar tot. I aquesta és la nostra batalla i això és el que nosaltres demanem. Poc o molt tots aquí envoltat per Europa i veus quines infraestructures hi ha amb entorns paisatgístics increïbles, però s'han fet ben fetes. Nosaltres és el que demanem. Toni? Bé, és innegable que s'han de fer actuacions per millorar la comunicació entre les ciutats del Vallès i les ciutats del Vallès amb la resta de comarques de Catalunya. De fet, la campanya fa 20 anys que està dient que s'han de fer actuacions, és a dir, que mai la campanya ha posat a sobre la taula que no s'havia de fer res. El que passa és que sí, el que situem com a objectiu primordial que les actuacions en infraestructures que es facin tenint en compte alguns aspectes amb els quals podríem coincidir amb les altres persones que estan aquí a la taula, que és sobretot orientant bé l'eficiència de les infraestructures que posem sobre el territori. I des d'aquest punt de vista hem d'encarar no només com articulem millor la relació entre les ciutats amb noves infraestructures, sinó que aquestes infraestructures responguin també al necessari respecte al territori, em sembla que tots hi estarem d'acord,
plantejar els escenaris correctes de canvi modal que és necessari pel que fa al repartiment entre desplaçaments en vehicle privat amb transport col·lectiu, que això probablement també estarem d'acord tots, que és necessari invertir avançant en aquestes línies, i per tant jo diria que és difícil trobar una resposta negativa si cal fer actuacions. Jo diria que no hi ha cap mena de dubte. El que segurament les discrepàncies les trobarem en quins són els perfils de les actuacions, quines són les prioritats en les actuacions. I des d'aquest punt de vista, des de la campanya, fa temps que hem posat sobre la taula que és veritat que a Catalunya tenim un dèficit, i a la regió metropolitana també, d'infraestructures, però que el dèficit d'infraestructures és de manera innegable en bastir una veritable xarxa de transport col·lectiu, tant per les persones com per les mercaderies. I això és el que ens pot fer competitius des del punt de vista econòmic en el transport de mercaderies de llarg recorregut, sobretot pensant en transport col·lectiu, perquè les apostes van per aquí. Les apostes no les que defensa la campanya, fins i tot les que prioritza, les que estableix la Unió Europea. I aquests són els criteris bàsics que han de permetre afrontar la discussió respecte al model infraestructural definint les prioritats, però no de manera separada, com fa el pla territorial, infraestructures viàries, ferroviàries, sinó conjuntament. El pla territorial inclou algunes mesures de transport col·lectiu, com el desdoblament de la línia de Vic o l'orbital ferroviària? Jo discrepo de Daniel Talló en que el pla territorial de la regió metropolitana no faci una avaluació global del problema que tenim en aquesta regió important des del punt de vista econòmic de la Unió Europea. Aquí hi ha molta activitat econòmica. Aquí viuen pràcticament 5 milions de persones a les que viuen en el país. I aquí passen moltes coses. Jo crec que estem tots d'acord en que les mercaderies, que per cert, en els darrers 8 anys han crescut d'una manera exponencial. Hem doblat els milions de tones de mercaderies que tenen el seu destí o el seu origen a Catalunya. Però les de llarg recorregut jo crec que tots estem d'acord en que hem de prioritzar el transport ferroviari. Per això s'està fent una línia d'ample internacional europeu des del port de Barcelona i el port de Tarragona, aprofitant les noves infraestructures que s'estan construint del tren d'alta velocitat perquè puguin fer-se servir també per transportar mercaderies. Ara el problema on el tenim? El problema és que en aquesta regió densa, molt humanitzada, molta activitat econòmica, un cop has fet la ruptura logística de les mercaderies, les has de transportar. I tots sabem i som conscients de que la gent, les persones que anem a treballar, però també les mercaderies es mouen en aquest entorn per carretera. I això no ho podem negar. Cada dia surten a les carreteres d'aquesta àrea 1 milió de vehicles. És a dir, 1 milió de vehicles que transporten 1.700.000 persones, més o menys, que van a treballar o van a estudiar, de les quals 1.200.000 es mouen en vehicle privat. Doncs és cert que hem de promocionar transport col·lectiu, sense obviar aquesta realitat de que la gent circula amb el seu vehicle privat. I per promocionar el transport col·lectiu, també per carretera, necessitem bones infraestructures, no per aquestes carreteres que agafes una curva darrere l'altra. I per tant hem de dimensionar bé el que tenim, el que volem fer, per tal de poder-ho connectar amb la xarxa secundària per poder accedir als polígons industrials i a les poblacions d'aquesta regió. Jo crec que nosaltres ho tenim claríssim, això. Sí, jo estic totalment d'acord en que es necessita per tot el pes que tenim de densitat, però hi ha una cosa que he dit al començar i em reitero, és una planificació ben feta. Tots defensem el que creiem que és oportú, però és que quan heu parlat, el Jordi, que és veritat, tenim la C-17, que a les 8 del matí ja està col·lapsada l'Ametlla.